Els bons resultats esportius d'un dels referents mundials dels clubs d'handbol, el BM Granollers, no es corresponen a la delicada situació econòmica que travessa. El pressupost d'aquest any es tanca amb números vermells. Ara cal que continuïn els bons resultats perquè els gestors del club puguin oferir la samarreta als patrocinadors. Aquesta samarreta en blanc que tenim aquí és la base que identifica el nostre club. Volem que pugui estar plena d'aquests patrocinadors i empreses que estimen aquest esport, que estimen els valors d'aquest esport, i aquests senyors que estan aquí enrere han demostrat que a pesar d'aquesta situació tan complicada han fet una feina extraordinària. I és que els jugadors, aquests senyors que hi ha aquí al darrere, fa gairebé un any que cobren la nòmina amb molt retard. Això no ha estat cap obstacle perquè l'equip ocupi places de Champions en la classificació i se segueixin passant la pilota, mostrant talent dins i fora de la pista. Doncs la realitat és que ho estem vivint força malament. Podem i volem solucionar la situació, no? És complicat el dia a dia quan tens diners atrasats, quan a vegades no pots fer front als teus pagaments. Ells estan complint la seva part i els dirigents procuren també solucionar la resta. Com un equip que són, els uns i els altres col·laboren en l'esforç d'aconseguir un màxim nombre de diners, buscant l'ajuda de nous patrocinadors. És un club que a les accions que fa, a la imatge que fan, és un club estimat per l'entorn, per les accions, sobretot per la base, i a nosaltres té un retorn que no es pot expressar en diners, però sí amb sentiment i carinyo respecte a una firma, una marca. La marca K-Accept del grup Lloreda i Freikin són les dues empreses que més aporten, que reconeixen quines compensacions reben del patrocini i que es comprometen a engrescar altres empresaris per tal d'aconseguir un futur més planer per aquesta entitat esportiva arrelada a la comarca del Vallès Oriental.